Quina begut en tindrà set tota la vida. Qui ho ha deixat ja no suporta el pas dels dies. Enganxa més que l'heroïna i és tan eficaç com l'aspirina. Diu que et transporta a un altre planeta, t'inflama el cor amb 1000 somriures i del cel fa caure espurnes d'or.